Crec que ha sigut la constància, l'esforç, la superació. Jo crec que estàvem molt ficats a dins del que era el dia a dia de l'escola i tant a l'esport com a la part dels estudis. Crec que això em va portar moltíssim, crec que ho continuo portant dins del meu ADN, que no sé si va ser forjat allà o no, però jo crec que sí que té una part molt important. Jo diria el companyerisme, l'amor, però l'amor en el companyerisme, el fet de ser bona persona, de saber escoltar, de saber estar amb altra gent. Sobretot crec el respecte,